La festa de Sant Pere de l'Hospitalet de l'Infant ha comptat aquest any amb un dia més. I és que dilluns encara es van celebrar actes de la festa major petita del poble. A les 7 de la tarda es va fer la tradicional missa en honor a Sant Pere a l'església de l'Hospitalet, que aquest any va comptar amb uns invitats molt especials, ja que es tractava del 50è aniversari de la construcció de l'església de l'Hospitalet. Així, la missa va estar celebrada pel bisbe de Tortosa, Enric Benavent Vidal, i els 4 capellans que han passat per la nostra parròquia els darrers 50 anys. Mossèn Josep Porcà, mossèn Carlos, mossèn Josep Lluís Serrano i l'actual mossèn Julià Escudé. El rector i la parròquia em van convidar a que vingués a presidir l'Eucaristia i a celebrar aquest dia de festa de Sant Pere, també recordant aquell fet de fa 50 anys quan el bisbe Moll va consagrar l'església. Sí. L'església ha sofert nombrosos canvis des que es va construir fa ja 50 anys. La primera vegada que vaig conèixer aquesta parròquia jo estava de rector al Perelló i aquí estava mossèn Carlos. I per tant, alguna vegada ens invitava a les festes sobretot de la Mare de Déu d'agost, el 15 d'agost. I llavors recordo, la principal diferència és que llavors se suava moltíssim més que ara, perquè ara tenim l'aire condicionat, per exemple, que va fer posar mossèn Josep Lluís, i tampoc estava a la capella del Santíssim, que la va fer mossèn Carlos. I per tant, des d'aquell temps, fins ara ha canviat això sobretot. El mossèn Josep Porcar encara recorda com va ser el procés de construcció de la nova església. Que se va fer al meu gust. L'arquitecte me va dir, mira, aquí té uns llibres i n'hi ha diversos models d'esglésies. Vostè o en tria una o en tria diversos, perquè jo sóc el tècnic, però vostè ha de ser el que l'ha de disfrutar. Per tant, el que vostè digui jo faré. I vaig escollir aquest model. A més, l'ofici va estar amenitzat per la Coral Arcis de l'Hospitalet de l'Infant. Tot seguit, i com marca la tradició, es va portar el sant en processó pels carrers del poble fins a la platja de l'Arenal amb la música de la banda municipal Clau de Vent. Finalment, els veïns i pescadors del poble van honorar el seu patró fent la processó per la mar. Els encarregats de posar el punt i final a la festa de Sant Pere van ser els Diables de l'Hospitalet amb un castell de focs a la plaça Berenguer d'Entença.